dentro. Fuego jugar dentro. ¡No jugar dentro! ¡Ya, ya! ¡Toca! ¡Bien! ¡Cuidado! ¡Fuerte, Gris! ¡Buena juego! ¡Tranquila, Peri! ¡Lidia, ve! ¡Mírala! ¡A ver, llega! ¡A ver, llega! ¡Marta, ya! ¡Controle, controle, juez! Sí, després de com s'ha acabat la primera part en 1-3, davant un bon equip com és el València, pues bueno, el que ja han pogut empatar i jo crec que es mereixim un poc més la segona part, pues ho celebrem com a una victòria, més que res perquè també jugàvem davant de la nostra gent, era el primer partit que jugàvem, veníem d'una dura derrota que vam tindre a Castelló, castellonense, per això que està molt bé i a més l'esforç de les xiques s'ho van deixar tot. I és una llàstima que ja sols has pogut treure un punt, però bueno, el donem per bo. Sí, com he dit i com s'ha parlat en el vestidor, era molt important no avui sols les 11 jugadores, sinó el banquillo, i el banquillo posa respost perquè hem fet els canvis
en la segona part, Janisit enxufadíssimes. El segon gol, un gran gol de Peri, ens ha ficat a travolta dins del partit i després, com he dit, és que s'ho han deixat tot. Donar-li l'enhorabona a totes les jugadores perquè han cregut en elles. Jo els ho dic perquè crec que tenim un bon equip si creuen en elles i una afició com avui que ha vengut ací i ens ha estat arropant, doncs jo crec que s'ha convertit en la jugador número 12 i això ha fet que puguem treure el punt. I com fa dir, veníem damunt, que venim de perdre i clar, el primer que uno quan perd, el primer que vol és tornar a jugar i hem tingut el paro este i teníem ansietat, deberes d'ansietat. I què fer-ho davant el València, un equip filial que sabem que són molt bones jugadores, així en la nostra casa, davant dels vostres càmeres també, que és un al·licient per a les jugadores, així que, com he dit, donar l'enhorabona a tota la gent que ha vingut, donar l'enhorabona a les jugadores perquè s'ho han buidat tot i jo crec que si continuem així a la Lliga podem fer coses grans. I és que, o sigui, ja veus, el vestuari és una festa, és com si haguem guanyat els 3 punts. Estem molt contentes de lo demostrat dins del camp, de la intensitat, perquè ja el dic, la remuntada ha vingut de la intensitat, de la xerra de Pepe de dins, hem sigut molt motivats i al final ens ha eixit tot. Més o menys bé. Bueno, a Pepe ja el veig jo en el camp, o sea, Pepe és igual dins que fora. Entonces, la intensitat que té ell la transmet sempre i ens ha fet volar. I perquè venim d'un resultat molt roïn, que no va ser tampoc un mal partit, però bé, anàvem sense quasi efectius. I la veritat que un partit així contra un equip que ells se n'han anat molt tocades, és molt bé, una imatge molt bona, sí. I la veritat que la segona part ha sigut un esforç immens de totes i té que servir-nos per als futurs partits, veure que podem plantar-li cara a qualsevol. Sí, la veritat que la primera jornada va ser un col molt gran, però confiem plenament en el que fem dia a dia i en els entrenaments i a seguir així. Bueno, he vist a la portera que estava un poc fora de l'àrea, xicoteta, i els nervis m'han fet que volguera intentar-ho. Potser se m'anava anant a fora, però per sort ha entrat. Ha sigut espectacular. Jo crec que molta gent que no sol vindre a veure-nos, jo crec que tindrà ganes de vindre a veure-nos perquè intentem jugar un futbol bonico i contra equipos que potser són més forts que nosaltres tècnicament.